Benvinguts en un especial que és una entrevista prèvia a un esdeveniment que hi haurà la setmana que ve en el poble de Moià i en concret en el Circuit Verd. Tenim aquí per a l'entrevista a l'Eusebi Granés i el que és com a Ràdio Moià. Estem conduint el programa amb en Xavier Vidal, els mandos tècnics en Ramon i jo mateix aquí també ajudant a conduir aquest programa. Benvinguts a tots. Gràcies. Bon dia, Eusebi. Bon dia, Xavi. Gràcies. Bon dia, Ramon. Benvinguts a tots. Aquí hi ha un tema que ens interessa als amants de la natura, com és el tema de la pol·lució, tant acústica com ambiental, i les motos jo considero que són una part important. Bé, però primer situem-nos una mica, Sí. Que hem convidat el Sebi, però com a representant del Motoclub Moià, Motoclub Moià... Moianès. Moianès. Doncs això mateix, qui millor presentarà que ell mateix? Eusebi, qui ets i qui és el Motoclub Moianès? Soc de Moià de tota la vida, com es diu. El meu pare, Lluís Granés, força conegut. Moià de tota la vida, no sé si ho saps, ara se'n diu un MTV. Moià de tota la vida. Doncs un MTV. Que jo també sóc un MTV. Exacte, doncs som uns MTVs. I llavors, que tenia l'Snac, el Condal, en fi, molt conegut. Llavors jo soc del Motoclub Moianès des de sempre. Per recordar-ho, la gent més jove, el Motoclub Moianès organitza moltes carreres, però que el va fer més conegut van ser les 24 hores de Moià, que és una carrera de muntanya que no s'havia fet mai abans enlloc del món. I això va donar molt nom a Moià, va donar molt nom al Motoclub, però això tenia un inconvenient que havíem d'anar canviant cada cert temps de circuit. I llavors es va decidir buscar un circuit permanent i això va portar a tenir el Circuit Verd, que és una entitat, el Circuit Verd, una part de la qual és l'Ajuntament, el terreny, i l'altra part del Motoclub, i així neix el Circuit Verd. Així es presentem a tots els jugadors. Sí. Els actors. Aquí un punt per si algú estava fora d'òrbita durant l'any passat. L'any passat es va celebrar una efemèride dels anys del Motoclub. Quants anys va fer l'any passat el Motoclub? Fa 2 anys, 50 anys. 50 anys vam celebrar 50 anys del Motoclub i 50 anys de la primera edició de les 24 hores. I el Circuit Verd tenim catalogat ja quants anys fa que teniu estabilitat? Crec que 35, em sembla. Bueno, Déu-n'hi-do. Legalitzat i tot. Llavors l'any passat, tu ja que cites això, quan vam fer aquest esdeveniment, quan vam fer el darrer esdeveniment, vam fer una declaració sobre les motos elèctriques. Nosaltres pensem que és el futur i ens agradaria anar cap aquí. I arrel d'això vam començar a parlar amb l'alcalde, que li va agradar molt la idea, i a partir d'aquí va néixer... Heu construït l'esdeveniment aquest per al que fem l'entrevista avui. Parlant amb l'Ajuntament, parlant amb les marques, parlant amb tothom, hem construït l'Ecofira i l'Ecofòrum de l'Off-Road Eco, que pels que no estiguin en el tema vol dir off-road són les motos de muntanya de tota la vida, ecològiques, per tant o bé elèctriques o bé amb hidrogen quan n'hi hagi, que n'hi ha alguna, etc. Per tant, el que aquí farem serà, la gent podrà venir a veure els estants, que seran els boxes, el que la gent presenti, podrà provar motos elèctriques i a més hi haurà un fòrum on hi haurà diversos tracks, que després explico, perquè la gent pugui escoltar com és aquest món, com està aquest món. A nivell de titulars i de forma fàcil i perquè amb l'audiència pugui venir i organitzar-se per venir, diguem a grans blocs, quins esdeveniments es farà? Primer, quins dies? Quins dies serà? 21 i 22 de setembre. Va bé. El dia 21, què es farà al matí, què es farà a la tarda i ubicacions? El dia 21, a Moià, a la plaça del Cap, hi haurà un circuit que munta inflable, que munta la Federació Catalana per nens de 4 a 10 anys que podran provar motos elèctriques. A partir de quina hora? I de les 10 a les 2. Llavors, a Moià, a aquella hora, hi haurà una rua que faran 3 tombs, per dir-ho així, del poble, de cotxes i de vehicles, algun cotxe, bàsicament motos, que han estat canviats de combustió a elèctrics. Això és gràcies a una associació que es diu Volt Tour, que fa 20 anys que existeix i que ens ajuda.
Això és el que passarà al poble de Moià dissabte al matí 21. Sí, repetim, i de forma perquè quedi concisa per l'audiència, el dia 21, dissabte, de les 10 a les 2 a Moià, hi haurà dues activitats paral·leles. Per una banda, uns inflables, que has dit, ubicació. A la plaça del Cap. A la plaça del Cap. I per altra banda, un tour... 3 toms de cotxes... Com una rua, eh? Com una rua. Sí. A mi m'agradaria ara posar una miqueta d'ambient sonor, és a dir, una rua de... Serà la primera vegada que una rua de vehicles no tingui aquest soroll. Aviam. Ben vist, Ramon. Aquest és el soroll típic de quan veiem motos que venen per aquí, pel poble, que fan les seves sortides de cap de setmana, sentim, no? Però en aquesta rua no sentirem això. Sentirem un soroll, a veure, semblant a aquest. O menys. O menys, perquè això és una moto que està circulant per carretera. Depèn del vehicle. I del vehicle i la velocitat i tot, eh? Això serà una rua per Moià tranquil·la, precedida per la Guàrdia Urbana davant i darrere, perquè d'aquests vehicles hi ha vehicles que tenen permís de circulació, hi ha vehicles que no. Se'ls ha fet... Teniu definit els carrers per als que passarà? Sí. Però estem acabant de parlar amb la Guàrdia Urbana, però sí. Però aproximadament les rues similars a Carnaval o Tres Toms o d'això. I acabarà a la plaça del Cap i allà reuniran amb els nois, amb els nens, nenes que estiguin provant les motos elèctriques. I després baixaran cap al circuit. A partir d'aquí... En paral·lel hi haurà un altre escenari, que és el circuit verd. El circuit verd abans n'hem parlat, però per al qui no estigui... Bueno, igual, jo què sé, ens escolta algú que no sap on és el circuit verd. Explica com s'arriba al circuit verd. Com si arribara, és el Solà de la Vila. Se surt de Moià, direcció Manresa, anem tirant després dels bombers, hi ha un pont, que és un pont molt famós, és el segon. Isabel. Sí, i a la dreta hi ha un trencant que porta el circuit verd. Això és com s'hi arriba físicament. Hi ha un camí, etc. Quan siguem al circuit verd, allà ja hi haurà dues activitats. Una ecofira i un ecofòrum. Una ecofira és una fira eco i per tant es podrà fer el que es pot fer totes les fires. És a dir, parlaràs amb un senyor d'una fàbrica que ven motos elèctriques o alguna bicicleta elèctrica, etc. Et darà segurament un pla de finançament per si la vols comprar, si tens condicions, tens la llicència, si estàs preparat, te la podrà deixar provar pel propi circuit, etc. Veurem també aquests vehicles, a partir de les 12 que dèiem, quedaran instal·lats allà, i a més hi ha 3 equips universitaris de velocitat, de fet, motos construïdes pels propis nois que les exhibiran per animar una mica a que es faci el mateix amb motos de muntanya. I hi haurà també prototipus de gent que professionalment ha construït prototipus de motos fora de carretera i el que busca és finançament o llançament. Llavors hi haurà el fòrum, a la masia del Solà de la Vila. I allà hi haurà diverses xerrades, d'acord? Hi ha una xerrada dirigida en els tallers, hi haurà una xerrada dirigida en els fabricants, hi haurà un grup de xerrades dirigides a la transició del model dels tallers en els tallers tradicionals a tallers nous, hi haurà una xerrada d'usuaris, hi haurà una xerrada d'equips universitaris. M'he enrotllat una mica, però són 4 temes, no? Prototipus, usuaris, tallers mecànics i fabricants. Si algú està interessat en aquest tema més ecofira i ecofòrum, a quina hora ha de ser el Solà de la Vila? Començarà a les 10 el dissabte i acabarà a les 6, excepte una xerrada, la dels prototipus, que acabarà més tard. I diumenge de les 10 a les 5. Això són moltes hores, però recordem, hi ha servei de bar i de restaurant, eh? Sí, perquè jo està una mica retirat, t'hi pots passar tot el dia sense problema. I tant, fixa't, tant per la gent que no ho coneix, aquests equips universitaris que us deia van venir a veure-ho i els hi va agradar tant que ens demanen si es poden quedar a dormir allà a la fresca, no? Per tant, la impressió que fa quan ve algú que no hi ha estat mai és que és un entorn molt maco. I escolta, quina universitat és? Són 3 equips de la Politècnica, de 3 facultats diferents. Molt bé. La Politècnica que té prestigi en què ha fet patents i ha fet desenvolupaments. És una universitat molt coneguda
aquí a fora i n'hi ha més, però aquí n'hem escollit tres equips que vindran, ensenyaran les motos, portaran dissenys, portaran alguna peça impresa en 3D, etc. I llavors hi haurà els prototipus, també són molt interessants els prototipus que ja estan corrent. No? Hi haurà, per exemple, la moto elèctrica del Dakar. Ells vindran a parlar i, si poden, que encara no ho sabem, portaran també la moto amb l'estat que va quedar. En aquí una pregunta, abans ho has explicat però per fer èmfasi. Realment, i ahir m'ho explicaves més allí in situ, la idea és que, o que és a part de fira, la gent pugui veure la màquina, pugui parlar de temes econòmics, però fins i tot pugui agafar la moto i provar-la en el circuit. No sé si en tots els circuits, una part del circuit... Bueno, està marcat, està allà... Un circuit concret per... Un parell o tres, perquè us feu una idea, el circuit són molts circuits, que llavors els interconnectem en funció de les necessitats. Vale? Estan marcant aquests dies 2 o 3 circuits, a part d'unes zones de trial, i vull provar una moto de cross, més per aquí. La vull provar una d'enduro, més per allà. Vull provar una de trial, i aquí l'únic que cal és tenir la llicència en regla. El circuit és el que anava a preguntar, quin era el requisit per poder fer la prova? Portar casc, però això és que ja sembla tan elemental. No, bueno, sí, és elemental, però... No, el casc, l'altres no. I el circuit on toques té una responsabilitat civil per el que pogués passar. I l'ha de tenir també la gent que ve. Per tant, tot legal. I això és el que farà. A la fira, deies, la gent podrà provar, podrà veure tots aquests vehicles transformats, podrà veure els vehicles del Motostudent, podrà veure els prototipus, en fi, hi ha una varietat immensa. I també pregunta per la fira, més o menys, quants expositors compteu aproximadament que tindreu? No, ho tenim, nosaltres ho tenim perfectament controlat. I si pots llistar-ne alguns de més rellevants perquè l'audiència digui, hòstia, doncs em cridava l'atenció provar una moto de tal marca. Si ells compleixen les condicions no hi haurà problema. Ara, han de complir les condicions. No, però vull dir que si diem algun fabricant... Per exemple, hi haurà a nivell de fabricants comercials, hi haurà Mecatecno. Mecatecno és una empresa que fabrica motos de trial elèctriques, la major part de les quals les exporta. Hi haurà 2 importadors, de Talaria i Electromotion, que és la fàbrica, però venen en nom de la fàbrica, són els importadors. Hi haurà KTM, Gasgas i Husqvarna. Hi haurà Surron, i encara hi ha algun altre que es pot apuntar. Per tant, penseu que és del gruix del tema, és a dir, aquí deu haver-hi 10 o 12 a Catalunya, 15 a tot estirar fabricants que estiguin en aquesta... I una pregunta, ara que dius el nombre de fabricants, respecte al territori nacional o al territori espanyol, aquest nombre és molt elevat? És a dir, hi ha més aquí a Catalunya que fora? Tradicionalment, sempre hi ha... Catalunya ha estat, en el món de la combustió de motos de muntanya, una potència. Tothom recorda voltar com Montesa, Ossa, dins de la carretera Derbi, etc. No? Per tant, i això va generar una indústria molt poderosa i va generar una indústria de components molt sòlida. Vale? Això quan va haver un moment que va anar de baixa en l'època del govern Pujol, una part del govern Pujol, i nosaltres no sabem per què, però incomprensiblement això va caure, és a dir, ningú va aixecar un dit que sapiguem perquè s'aguantés per salvar això. I a partir d'aquí ara hi ha una oportunitat perquè això es torni a revifar. Llavors, en aquells moments, Catalunya és que no es feia tot, el 90%. No? Catalunya, i ara faré una mica de nacionalista moianès, el Joan Argemí, que era el que va fundar el Motoclub i les 24 hores, deia una cosa en broma, però que era certa, deia, penseu que en un radi de 50 quilòmetres de Moià hi ha tot el que és el món del motor al país, és a dir, voltar com Montesa o Saderbi, Mollet, etc. aquí és tot, i era així, no? I per això els coneixíem personalment, és a dir, quan la gent diu el Nieto, bueno, els mecànics i la gent que ajudava el Nieto venien a córrer al Prat. Per tant, llavors això va canviar, ha canviat, i ara hi ha les marques internacionals, com també va canviar el món de la combustió i van començar a aparèixer les KTMs i tot això. Ara estem en una altra oportunitat per rellançar una indústria i per construir una indústria en el món eco. I interrompo una mica, perquè jo ara escoltant-te veig hi ha un interès de fabricants en aquesta fira i en aquest sector i en aquest nou món de la moto elèctrica,
segurament dels usuaris, també de la universitat i del desenvolupament i la recerca, i de les administracions. Tindrem alguna cosa? No, val a dir les coses com són. De vegades ens queixem de les administracions, no? Sovint. Aquest cop, tant l'Ajuntament, no cal dir-ho, no? I l'alcalde en primera persona, però també el Departament d'Indústria amb Acció s'han involucrat totalment. Si us fixeu, els pòsters i el seu logo també, i també l'Ajuntament, la Indústria, la Diputació i el Consell Comarcal, que ens està ajudant molt també, no? Per tant, però les grans administracions, que són les que poden revolucionar també econòmicament a nivell d'això, tot aquest món, doncs estan involucrades al Departament d'Indústria. Llavors, aquesta mancança que vas notar fa uns anys de que poder no va ajudar o no va evitar que caigués al món del motor, poder ara gira una mica i sí que aposta. Jo crec que sí. Va ser molt incomprensible allò. És a dir, penseu que aquestes fàbriques estaven venent motos als Estats Units. Als anys 70, Catalunya es portava motos de fora de carretera als Estats Units. No? Campions del món de trial, de tot. No? I va caure. No? Per tant, hi ha una segona oportunitat. El que passa és que aquesta segona oportunitat, en aquests moments, ja hi ha moltes marques internacionals. Jo, si em permeteu un moment només, voldria que fóssim capaços de copsar en quin moment estem de l'eco. Per això és important per entendre-ho tot. Vale? Estem en un moment en el que encara és possible tot, però que no podem tardar massa. Vale? Per què? Quan tu parles amb la gent, tothom està molt emocionat, però també de vegades estan una mica, perdó d'aquí, dubtosos. I ja ens ajudaran, ja estem fent una cursa que si ens falta aire mig del camí ens ajudaran prou. L'administració ens diu que sí, si tenen bons projectes. No? Per tant, això també explica que hem portat els universitaris de la velocitat, els vehicles transformats, perquè la gent venint a Moià un dia o dos vegi quin és l'estat de l'art de la cosa. Com estem? Estem així. Es pot avançar molt, però ens hem de posar. Aquest seria el resum. Perdona, a Barcelona ja existeix algun establiment d'aquests que tu arribes amb la moto, treus la bateria... Sí, però pocs. Pocs, oi? Quan tu parles amb gent de fora, perquè per situar-vos, des del desembre de l'any passat fins al febrer, al circuit verd van venir 500 persones a entrenar d'Europa. Quan parles amb de fora et diuen home, doncs si tu vas a tal lloc o tal altre, hi ha tant nombre de carregadors per habitant, o en els centres de negocis dels hotels una mica aïllats del centre de població, hi ha carregadors perquè tu puguis anar allà amb el teu cotxe elèctric, carregar, dormir. No hi ha carregadors, eh? O sigui, a fora sí, aquí menys. No, però vull dir, tu arribes a un lloc, treus la teva bateria, la deixes i n'agafes una altra. És que això depèn del model de negoci que cada fabricant. Si tu tens un model de negoci que es basa en que tu vas amb la bateria, poses i treus, doncs aquest és el teu model. Però llavors hi ha d'haver llocs on tu puguis anar, posar i treure. I d'això n'hi ha molt pocs, o cap a Barcelona. El primer és que hi hagi endolls, perquè tu puguis endollar. El Xavier, crec que el que li ve al cap és que, com a comparativa, és els cotxes de gas, no? Que els taxistes van fer allò que posaven una bombona de butano i canviant la bombona de butano i després va sortir el gas liquat que es anava amb una gasolinera. I això ho he vist a la televisió, no em feu dir a quina ciutat, ni si era Europa o Àsia, que la gent arriba amb la seva moto, treu la bateria, la fot allà amb un calaix i n'agafa una altra, la posa a la seva moto i se'n va. També has de tenir en compte si estem parlant de motos de muntanya, que és el cas que estem parlant. No, això estic parlant de moto urbana. És un altre tema. Per tant, diríem que aquí, si alguna cosa li falta a l'administració segur, catalana espanyola, és posar endolls a tot arreu. Perquè... Aquí, per seguir, és que han sortit tota una sèrie de punts i de temes i de jergues que tu possiblement els tens claríssims, jo menys, i l'audiència no ho sé si ho té clar, i ara voldria acabar-hi d'això. Una, ben bé la diferència de què és una moto off-road
i la que no és off-road. És molt senzill, això. No? Una Per moto tot senzill doncs m'ho expliques. No, per tothom. Una moto off-road són les motos de tota la vida. Una moto de muntanya. Què fas tu, trial? Què fas tu, tot terreny? Què fas tu, resistència? Què fas tu, motocross? Això és off-road, fora de carretera. Tot el que no és carretera. Però això què vol dir? Que si tinc una moto que la faig anar per la carretera no puc anar per la muntanya? No. O al revés? Això vol No, dir- jo parlo No, dintre perquè- d'ignorància. Depèn. Els pneumàtics són diferents, tot. Són dues motos diferents. Té res a veure. Una moto de trial o una moto de cross no té res a veure amb aquestes motos que, sense dir-ho, insinuava el Xavier, que vas i canvies. Amb una Silent, que vas per Barcelona, pi. Això és una cosa. Una moto de cross off-road eco és un altre rotllo. Ja ho veuràs dissabte i diumenge. Sí. O una moto de No. trial. Aquí, a part de per explicar per mi que sóc novato d'això, el que vull és que l'audiència No. ho tingui clar, perquè com jo suposo que n'hi ha El que d'altres es de deia tota la neòfits. vida, el que es deia sempre, motos de muntanya. I és això, que és les motos de muntanya, a part del tipus de motos, no hi ha també un tema de legalització de la moto, vull dir que és de matriculacions, no matriculacions, llicències, no llicències... Hi ha motos que poden circular, n'hi ha d'altres que no, les de cross no circulen, no porten ni llum. Veus, com hi ha cosetes. I després, aquí, motor, que abans fora d'antena dèiem, motor tèrmic, motor elèctric. Entrem aquí ara un meló, grans diferències entre els dos motors. Ens liarem, però bueno. Bueno, titulars. És molt senzilla. El tèrmic és el de combustió tota la vida i l'elèctric és una moto que té un motor que porta un motor elèctric, com el de la rentadora, per ser una mica vast. Vale? Sofisticat i el que vulguis, però això. Per tant, que més sofisticat, però al final és això. Per tant, una moto que no fa cap tipus de pol·lució, no fa soroll, no fa res. Bueno, per tant, la bicoca, el motor elèctric ho veurem d'això, però hòstia. No, un moment. Home, el motor elèctric, crec que la gran tema pendent que té per resoldre, a banda dels punts de càrrega, són les bateries, la capacitat de les bateries, el tipus de bateries. Clar, estem al moment inicial, és a dir, situeu-vos que si estéssim parlant de quan els americans van arribar a la Lluna l'any 68, estem al 60, quan van començar a tirar coets i explotaven. O sigui, estem aquí, per tant, es poden respondre totes les preguntes, però l'estat de la tecnologia, que avança molt ràpid, és el que és ara. D'aquí 3 anys, aquestes respostes a aquestes preguntes seran unes altres. Ara entrant en un altre tema, que és el que moltes s'entrenen i també hi ha competicions en el circuit verd o el motoclub, el que és... poden competir o està pensat perquè les competicions siguin amb motors mixtes? O sigui, pugui competir una moto tèrmica amb una moto elèctrica? Sí, està dins competint. No, jo parlo dintre de l'ignorància si estan competint o hi ha categories diferents. Ara el que fan és, normalment es fa un reglament per les motos tèrmiques i s'hi posa un apartat per motos... Però vull dir, poden competir sense problema. O sigui home, un dels que vindrà, que és la moto elèctrica, la gent que va muntar la moto elèctrica al Dakar, va fer un Dakar magnífic i van passar de ser desconeguts a ser les estrelles de la moguda i van fer tot el Dakar. Vull dir, I a nivell de classificació com va quedar? Bueno, això, clar, depèn. Però fixa't, tu ara m'estàs fent una comparativa que em dius... Sí, una pregunta una mica capciosa. No. Tu em compares una tecnologia que és la de combustió, que té més de 100 anys, amb una tecnologia elèctrica que té molts anys, però que posar-la en una moto és d'abans d'ahir, com que diu, en massa. Per tant, l'estan millorant molt. Les motos de combustió no porten cap software, les motos elèctriques porten un software, però no ens enrotllarem per aquí. No. Per tant, vull dir, estem naixent, o sigui, hem d'entendre que estem a nivell d'indústria en un moment que es pot fer tot, però no es pot perdre el temps. Però estem naixent. I ara, de fet ho has explicat, però per deixar-ho més que va abans, diguem, què és el que us ha motivat, diguem, a muntar aquest aquest evento, diguem, que jo considero un evento d'alt nivell, diguem, i que no, de fet, diem el primer aquí al Moianès, però jo diria que a nivell mundial inclús aquest tipus de fires igual no n'hi ha. Jo aquí no n'hem trobat cap. Nosaltres l'hem fet diferent, l'hem fet off-road, i pot haver-hi fires de tot, però volem fer-la, que és el que nosaltres entenem, motos de fora de carretera, motos de muntanya. Nosaltres
no entenem de l'altre, no? O no entenem com podem parlar d'això. Això, motivacions. Què us ha portat aquí? No, que abans ho home. han dit de forma implícita, però vull que quedi molt específic per perquè l'audiència. nosaltres som innovadors, sempre som inquiets, i vam fer les 24 hores, havíem fet els intersocials, hem fet centenars de carreres a tots els circuits, i diferents, de tot tipus, i ens va semblar que era un moment adequat per aprendre, perquè tots aprenguéssim, per divulgar i per entre tots, parlar entre tots i dir, bueno, com ho tenim país això? Estem anant bé? És a dir, tot allò que teníem abans amb combustió, podrem tornar-ho a tenir alguna cosa similar amb elèctric? Bueno, muntem un foro que la gent pugui venir a explicar i plantem una bandera. Escolta, ara em ve una cosa al cap, pensant en els universitaris que ens venen. A banda de tenir carregadors i a banda de tenir bateries i a banda de tenir models disponibles per poder-ne fer-ne ús, com estem de formació en aquest camp? Perquè, clar, d'escoles de mecànica en tenim moltes i hi ha la Montbau de Barcelona, que és molt bona... Sí. Es diu Montbau, em sembla? Sí, no, i tenim universitats excel·lents. I molts enginyers a les universitats, que mecànica... No, i tenim ja molts elèctrics, la gent que veureu són gent jove que està acabant la carrera... Però que està molt evolucionat l'enginyeria aeroespacial, la mecànica en general, la industrial... Està bé, però el tema, i és molt pertinent la pregunta que fas, és que l'Ajuntament, aprofitant l'esdeveniment, sempre vol millorar el que es fa a l'institut, i aprofitant això voldria fer un grau del tema, no? Tecnologies eco. Llavors, per això hem portat també aquests universitaris. Vale? O sigui, que Moià podria ser una cantera de futurs especialistes. Això, mireu, siguem més durs i més moianesos. No? Parlava jo l'altre dia amb un senyor que vindrà i em va dir, faré una inversió a tal comarca, no us dic quina. Vaig dir, per què no la fas al Moianès? És que allà hi ha gent molt preparada per això. Per tant, tornem a la que us deia fa 2 minuts. És a dir, hi som a temps, però ens hem de treure el son de les orelles. Sí, perquè si no les inversions i tot aniran cap a altres cantons. L'alcalde explicava l'altre dia, allà al circuit, que em va agradar molt el tema que vostè deia, per què Moià va poder passar del tèxtil a l'agroalimentari? Perquè hi havia tècnics bons en el tèxtil. Hi havia contramestres, gent que estava preparada per fer manteniment, que n'estava fent, i no els hi va costar fer el pas a la tecnologia aquesta, per dir-ho així. Hi havia tecnologia nova i antiga, però que van poder fer una transició. Però hi havia una base tècnica. Hi havia una base. Sí. D'això estem parlant. S'ha de crear una base. I el tema de la moto de carretera també s'està promocionant perquè desaparegui, així tal com raja. No ho sé, jo suposo... El motor d'explosió, en sents parlar, tu? Això és un tema ja d'un cara molt polític i opinaria personalment. Jo crec que aquí hi ha molts factors involucrats. Quanta quantitat de petroli queda, com va l'evolució de la tecnologia en aquest sentit, si és només elèctrica o si també hi ha l'hidrogen, o què hi haurà. Per tant, és tot molt complicat. No, amb aquest temps que tenim aquí no ho podem aclarir, però ni que tinguéssim una hora més ho aclariríem. És a dir, hi ha moltes forces en joc. Els que volen lo nou, els que volen lo nou i fer desaparèixer lo vell, els que diuen lo vell no és tan vell perquè té molt recorregut i té molta tradició. Això hauríem de portar aquí experts, que jo no en soc, del tema. Bueno, però ja no els portem aquí, els portarem dissabte que ve. Recordem, i sento ser pesat, però que és el dia 21 i 22, però les xerrades són el dia 21, de les 10 a les 6. Alguna s'allargarà més, però bueno. I el que és la fira, per poder veure tota aquesta tecnologia. De les 10 a les 6 també. I el diumenge de 10 a 5. Per tant, allà podem parlar amb la gent i escoltar-los, que està dissenyant les motos del futur. De muntanya. Sí, i també també hi ha aquests universitaris. I entenc que alguna part d'ells, especialment d'això, no només, especialment a la part més de fira i d'això, doncs no únicament escoltar, sinó també transmetre inquietuds. I suposo que ells igual podem ser el detonant d'alguna xispa, alguna idea que... Importantíssim el que has dit.
Al final de cada grup de xerrades hi haurà una taula rodona amb les administracions i amb tothom, perquè la gent digui, jo sóc usuari de motos eco i tinc aquest problema, el passeu a resoldre, no hi ha carregador, no hi ha llocs per endollar, o no hi ha... Clar, és un tema... Sí, i vinculat amb el tema dels carregadors o infraestructures, aquí teníem el pensament una mica, diguem, del que és de carretera o del pròpiament urbà, o que és en els circuits, això ja anirà arribant perquè el que dius estem molt prematur i tal, però els circuits, els professionals o amateurs com poden ser doncs, el d'aquí del circuit verd, també entenc que hauran de fer un esforç de preparar, tenir estructures perquè, bueno, perquè tinguis carregadors. Que ho faran al ritme que avanci tot plegat. I també un altre punt, que no sé si té a veure o no, vaig veure que el que és a la Masia us esteu, bueno, teniu plaques solars. Des de sempre. Bueno, perquè entenc que allà no arriba l'electricitat, però bueno, aquí en certa manera doncs també és una forma de fomentar que a vegades, i aquí no vull complicar-me la vida d'això, però a vegades pot tenir la concepció que el que és els circuits doncs no tenen mentalitat eco, no tenen mentalitat... No, però vull dir que aquí, per una banda, vosaltres heu estat desconnectats de la xarxa, bueno, per collons, però en certa manera, doncs, avui en dia, doncs, compliríeu amb mentalitat més eco, i per altra banda, doncs, això, esteu fomentant el que és un canvi de tecnologia i una evolució. Això només cal que el que t'escolti amb ganes de veure què dius, no? Que allà hi ha plaques des que es va fer, des de fa 30 anys. Per tant, hi ha plaques sempre com una manera natural. Devíem ser els primers que en devíem posar, no? Per tant, allà hi ha plaques sempre. I llavors què haurem d'anar fent? Doncs adaptant en el límit, anar posant plaques sobre els boxes o el que sigui, per anar adaptant tot. Ara estem en una situació mixta, com està la indústria, com està tothom. La gent, em compro un cotxe elèctric o no? Em compro una moto elèctrica o no? Doncs això, algú ha d'haver dit, ha de venir, si ho volen realment potenciar, dir, anem cap aquí i no ens desviem, per treure dubtes. I en aquí, algú que no estigui, diguem, en el món de la motocicleta en si, o motocicleta off-road, pot aquest fòrum ser interessant també per ell? Jo penso que sí, perquè no només es tracta d'un tema d'off-road, sinó també una part de l'evolució de la tecnologia en general. Bueno, si pots... Hi ha molt tipus de propostes. Hi ha una proposta d'una persona que explica com creu que s'haurien d'interconnectar d'off-road això ara, els diferents circuits, perquè la gent anar entrenant d'un a l'altre sense molestar ningú. Això és un tema d'usuari. Hi ha una altra persona que explicarà, per exemple, com es transforma un vehicle de combustió en un vehicle elèctric. Això pot ser una opció pels tallers mecànics, una opció de negoci futura. Per això ja no està només focalitzat a la motocicleta off-road, sinó en general, la conversió... Sí, perquè nosaltres hem volgut portar-hi, encara que ens focalitzem off-road, gent que està en aquest món, que són els que han començat. Això d'aquí 5 anys serà diferent, però qui ha fet coses? Doncs hi ha una associació que es diu Voltur, que fa 25 anys que transforma tant motos d'off-road com no, que vinguin. Hi ha una universitat que vinguin. Saps? És a dir, hem volgut fer un petit recull, un petit exemple d'aquest univers eco, off-road. No sé si m'explico o m'enrotllo. No, perfecte. No sé si el Xavi o el Ramon si tenen... Jo només insistiré en una cosa, que és el que a mi m'arriba a posar més nerviós, que és el soroll. El soroll. Punto. El soroll... Ja sé que algú, si no fa soroll, no trempa, per dir alguna cosa. Però el soroll em molesta. O sigui, és un tema de que jo no entenc com la gent, per exemple, el dissabte i el diumenge al dematí poden estar a la terrassa del casal prenent-se un cafè i passen 200 o 300 motos, que allà no pots ni parlar. Un soroll com aquest, Clar. Aquest és allò que els moteros diuen, portem la benzina i el so del motor a la sang. Doncs aquí diverses respostes. Tots aquests que tinguin una moto de fora de carretera, una moto de muntanya, que vinguin al circuit i no molestaran. Per tant, Moià i el Moianès està preparat. Si algú va amb una moto fent soroll que no toca i és una moto de muntanya, que se'n vagi al circuit.
Per tant, aquí els deures els hem fet, els ha fet l'Ajuntament, els ha fet el motoclub, el nostre petit país està preparat. Els que fan soroll per la carretera, legislació. I tu deies, si no senten soroll no trempen. Bueno, això és una altra vegada mirar-s'ho des d'ara. Si les tecnologies eco en el món del motor s'implanten i s'implantaran, ens haurem d'acostumar a que no facin soroll. Jo crec que sí. Com ens hem acostumat a tantes coses que ara ni ens adonem que ens hem acostumat. Dèiem abans de l'entrevista, en broma, no? Dèiem que patentin els sons, no? Com aquell encenedor que hi havia abans d'Ipon, que feia clic i aquell clic estava patentat, o com deia el Ramon, el soroll de la Harley, que està patentat, que patentin sorolls artificials i que estigui regulat. I les possibilitats tecnològiques hi són totes. Ara, s'ha també d'escoltar la contrapart. Al final és com tota la vida, és un canvi d'hàbits i d'evolució de la societat. Quan van sortir els primers cotxes de combustió deien aquelles màquines infernals. I ara, fins fa ben poc, ningú no pensava en abandonar els cotxes. Ramon, tu has sentit mai un Forte? No, però... Era sensacional, el soroll que fotia. Però al final ningú es queixava un cop s'hi van habituar, i ara ens hem d'habituar a que no han de fer soroll. Clar, no s'ha de molestar la gent. I ara hi ha tecnologia per fer-ho. Com tantes coses a la vida, no? Com a les festes populars, que abans es sacrificaven animals i ara es diu que no, que es pot fer d'una altra manera, no? Exactament. Doncs és un canvi de xip. Canvi de xip, mai millor dit, ara que estem parlant d'això. Per tant, la gent, jo crec que tothom ha d'estar veient què passa i opinar i queixar-se i votar, el que sigui. Però entendre el moment el que és. És a dir, estem on estem i falta molt camí per recórrer. Però jo crec que això va claríssimament a millor. Perquè les motos de combustió ja no fan el soroll que feien abans. I els cotxes no fan el soroll del Forte. Un cotxe que anem ara a comprar de combustió no fa el soroll d'un Forte. Abans de recapitular i anar tancant l'entrevista, t'he parlat i hem ordenat les motivacions. Ara voldria ordenar a quin públic creus que va dirigida aquesta proposta vostra de la setmana que ve, del dia 21 i del dia 22. Va dirigida una mica a tothom. Va dirigida als tallers mecànics perquè vinguin a veure gent que li explicarà com han de transformar-se. Va dirigida als usuaris, perquè escoltaran què fan altres usuaris. Va dirigida als nois que estudien i la gent que en general els agrada la tecnologia eco, perquè veuran exemples d'allà que podran tocar i que els pot orientar a escollir la carrera. Va dirigida als fabricants, va dirigida sobretot als que vulguin provar una moto i que vulguin saber quines motos hi ha que es poden comprar i com les hi financien. Va dirigida, jo penso que a tothom. I, sobretot, molt important, lligant amb el que deia ara mateix el Ramon, no? Va dirigida a tota la gent, a tota la ciutadania, però dius, a la gent que li agrada la tecnologia, perfecte. No, i a la gent que està estudiant temes socials, perquè hi ha un canvi molt important. I serà crític que la gent que està estudiant temes socials faci la seva aportació en aquest canvi. Serà crític. Perquè estem en un sistema de formació que ha suprimit la filosofia. Diu, no sabíem què fer, hem suprimit la filosofia. Diu, doncs, bona cagada. I tant, i tant. Per tant, cal que la gent de la part social, que està estudiant socials, vingui, escolti i porti el seu gra de sorra, que sempre és molt important. Que no s'ho mirin a distància. Això és cosa aquests quatre bojos de les motos, o no? Això no és així. Doncs si anem recapitulant i recordant l'esdeveniment que es donarà els dies 21 i 22 de setembre. El dia 21 de setembre tindrem dos grans escenaris, un al poble de Moià, que començarà a les 10 fins a les 2, i a Moià hi haurà dos grans esdeveniments. Per una banda, una atracció, per dir-ho d'una manera, o més pensat per nens. No? Nens i nenes de 4 a 10 anys, que puguin provar motos elèctriques.
i per altra banda hi haurà doncs, un tour per al poble, Farem 3 toms. 3 toms, semblant Sant Antoni, però amb un altre concepte, on es veuran doncs, això, diferents motocicletes. I algun cotxe transformats o ja originàriament elèctrics. Això és el que veurem a Moià, però en paral·lel en el circuit verd hi ha començat també a les 10 doncs la Ecofira i l'Ecofòrum. Per una banda l'Ecofòrum a la Masia del Solà, en diferents sales, on hi haurà conferències de diferent temàtica, i el que és l'Ecofira a la zona de boxes, on funcionarà com una fira normal, on t'atendran, i a més, la diferència és com que hi tens el circuit, podràs provar realment sempre que portis casco i portis la llicència, doncs tu podràs provar la moto. I si no portes llicència, es treu en temps real llicència per un dia allà mateix. O sigui, jo mateix que no tinc llicència tu vas, d'això... et faran una llicència, pagaràs el que toca, et deixaran un casc i unes botes i correràs, per dir-ho... A bèstia, bueno, doncs no ho he fet mai, però potser em motiveu. Quin hospital vols anar? No, collons. Una moto de trial d'aquestes. També hi ha un acord amb el centre hospitalari. No? Està tot, Moià és tot. Bueno, aquí ja veieu que aquí un punt que tal com podeu veure des de Ràdio Moià es donarà cobertura també en aquest esdeveniment. En aquí ara passo la paraula al que és el Ramon. Un detall, ens fa molta il·lusió tornar a col·laborar amb Ràdio Moià. Ens va ajudar molt Ràdio Moià en l'esdeveniment del 50 aniversari de les 24 hores i ens està ajudant molt ara. Per tant, el meu agraïment profund a Ràdio Moià per aquesta col·laboració. Home, gràcies per confiar en nosaltres, també és mutu. Sí, la primera idea era fer un directe des d'allà, però com està explicant molt bé i resumint l'Andreu, és tan dens i hi ha tantes coses que amb un programa d'una hora, 2 hores o inclús de 3 se'ns quedaria curt i hauríem de fer tot el dia. I pensem que era més profitós fer aquesta entrevista amb tu i que ens ho expliquessis i fer una prèvia d'explicar el que es trobaran i després explicarem el que hi ha hagut. I la manera d'explicar-ho és... mirarem de muntar la infraestructura per poder enregistrar el màxim de conferències i fòrums i després poder fer la divulgació. I corresponents entrevistes puntuals, si es creu pertinent. Sí, podem, si les mans i el personal que tenim que treballem en voluntariat i a vegades fem el que podem. Com moltes coses, com vosaltres també, que també treballeu en voluntariat i és un esforç a tenir molt en compte, que organitzar això des d'una entitat de lucre és molt diferent a una entitat sense lucre i que tot és voluntariat. Des d'aquí jo voldria fer una crida a la gent jove i a les institucions educatives que incorporessin al pla educatiu la incentivació al voluntariat. Als Estats Units és impensable anar a buscar feina si no has fet molt voluntariat. Impensable. Diu, vostè què ha fet? He viscut la vida. És que la figura aquella de l'aprenent que estaves 2 anys sense cobrar i aprenent l'ofici, això fa temps que està perdut. S'ha perdut. La gent, el país s'ha burgesat i ja està. Jo penso que els nanos i les nenes es perden una gran oportunitat de conèixer gent, d'aprendre, d'ajudar. Però, en fi. Doncs intentarem seguir fent la cobertura post-esdeveniment. Escolta, em deixeu fer una pregunta tècnica? Vinga, va. Aviam si me la contesta. I tanquem, que portem ja molta estona. Les motos de muntanya porten canvi de marxa? No ho sé. No ho saps? No hem fet mai cap, no ho sé. És que per lògica no. Bueno, han d'anar a diferents velocitats. Per tant, d'alguna manera... Un reostat. Ja està. Però estàs parlant de les elèctriques o les... Les elèctriques. Els cotxes, els motors elèctrics no tenen canvi de marxa, tenen un variador. Bueno, és el mateix al final. Però el concepte és el mateix. Sí, però amb la diferència de combustió que el motor elèctric, el parc motor, és a dir, la potència màxima la tens a totes les revolucions. És que a mi m'han dit... I l'acceleració, els cotxes elèctrics, és que un Tesla supera cotxes de molts calés d'aquests esportius. És que a mi m'han dit precisament que les motos de muntanya elèctriques tenen una mala llet espectacular. Depèn, això es pot graduar. Depèn de clar. Això és l'electrònica i el software que comentava. Molt bé, gràcies. Bueno, nosaltres. Doncs això, tanquem ja l'entrevista aquí i esperem que sigui un èxit l'esdeveniment. Convidem a tothom a anar-hi, Sí, és això. El que és, recordeu, dia 21
a Moià de 10 a 2, el Circuit Bet de 10 a 6 i el dia 22, diumenge, la Ecofira de 10 a 5 de la tarda. Sí. Doncs vinga, moltes Molt bé. gràcies. A vosaltres.